Baixa, i al Plaça Catalunya es va encetar la festa amb la marxada, els gols de foc i música. I avui també tenim més música, un fantàstic pregó infantil fa poca estona aquí a la plaça. I ara sí que hem de veure la presència sobretot de l'Albert Astiarte, adjunt de la Direcció General d'Altaia i metge de les seleccions de waterpolo, perquè hagi acceptat que un avui està aquí amb aquest pregó institucional. Com va pensar en la persona més indicada per aquest any per fer un pregó, no va tenir cap dubte en que sigués l'Albert Astiarte, perquè és un vell de Santpedor, participa en la vida del poble, però a més com a adjunt de la Direcció General d'Altaia, perquè és el nostre referent més proper d'una empresa que treballa dia en dia i dia rere dia la millora assistencial de les persones. Albert, em volem felicitar per la campanya Posem el Cor, que estàs aconseguint una magnífica resposta a tot el Catalunya Central per recollir els diners que permeten finançar una part del nou Hospital de Dia d'Oncologia. A Santpedor, a través de diferents entitats i particulars, hi hem participat i també des de la regidoria d'Acció Social de l'Ajuntament que hi hem participat en aquesta campanya. I hem pogut veure que el resultat del micromecenatge visitant el nou hospital inaugurat fa pocs dies. Una mostra que un projecte es pot fer realitat amb la suma d'esforços i ens agrada aquesta manera de treballar. Des d'aquí, Albert, us donem la mà a Altaia per aprofundir encara més en aquests projectes. I ara, és tot un plaer i un honor que avui estiguis aquí entre nosaltres i cedeixo la paraula com a promover l'honor que t'està. Gràcies, Albert. A mi m'agradaria més estar dret que no estar sentat, però si m'ha de molt estar com em sentiríeu i dir que he sentat. Però soc una persona que es veniu d'un món quan parlo i a més m'agrada estar molt proper de gent. Bé, primer de tot, gràcies senyor alcalde, regidors, a mi que vos dic, també regidor, evidentment, per haver-me invitat i convidat a estar aquí. Realment, fa bastants dies que em sento com molt honrat i que em sento com molt nerviós i que em sento que evidentment no em preocuparia a mi sinó que penso que hi ha molta gent molt més important que jo que ho podria fer i que ho tindria que fer, però també us tinc a dir que us ho agrairé, que us ho agraeixo, que us ho agrairé tota la meva vida, perquè tota la meva vida me n'enrecordaré. Dit això, jo volia, perquè aquí hi ha gent que m'estimo molt, hi ha gent que és molt amiga meva, hi ha gent que em coneix des que era molt petit, però també hi ha gent que ara que l'alcalde hagi dit unes paraules d'aquí sóc, que no em coneix, m'agradaria fer un repàs una mica de les coses que han influït o que han marcat la meva trajectòria professional i humana. Mireu, la meva vida s'ha caracteritzat sempre per una vida amb valors. M'explico, tres valors principals. Un, la humilitat. Dos, l'esforç, la constància i la perseverança. I tres, la generositat envers els altres. Això ho he aplicat des que m'ho van ensenyar els meus pares amb totes les accions i totes les coses que evidentment he fet aquesta vida. I ja ho explicaré quan parli de Santpedor, també ho he trobat i també ho he exercit i també ho he sentit en aquest poble que és Santpedor. D'entrada diré que jo vaig néixer a Manresa, però jo soc de Santpedor i jo em sento de Santpedor i jo porto 40 anys de Santpedor, tant soc de Santpedor. Ho dic així i ho dic a tot arreu. Vas a néixer allà on és, però estàs com estàs i et sents d'on ets, i jo soc de Santpedor. Jo, quan tenia 7 anys, i la meva germana 5 i el meu germà 3, la meva mare va decidir que ens portaria a la piscina. Ah, molt bé, doncs vam anar a la piscina a prendre l'aire. Moltes vegades em diuen, escolta, i per què us va portar a la piscina? Que és que ells eren nedadors. No. I la meva mare no sabia nedar, no em va prendre mai. Sempre va tindre por a l'aigua i jo crec que aquest va ser el motiu principal que ens portés a la piscina que nosaltres aprenéssim a nedar. Mira, va ser una decisió acertada, perquè sabeu l'història dels meus germans. La meva germana va anar a les Olimpíades del 76 i el meu germà ha participat en 6 Olimpíades seguides, coses que sembla pràcticament impossible. Però dintre de la meva petita participació, dintre del club de Xena Empresa, fent servir aquells valors de l'habilitat, de la cultura d'esforç, nosaltres vam fer un equip que avui
tenir aquí una persona de Sant Padó, que és el Miguel Àngel, que és el nostre dentista, que vam aconseguir quedar subcampions d'Espanya. Això ara potser pot semblar, sí, tots els equips ara poden fer coses, però aquell equip de gent humil, de gent amb voluntat, de gent amb força, va quedar subcampions d'Espanya. A la vegada també vaig ser internacional, sí que per categories, però evidentment vaig ser internacional. En base d'això, jo no tenia les qualitats dels meus germans, però sí la força de la voluntat amb l'esforç. I una altra cosa que em sento orgullosa de tota aquesta etapa és que jo vaig jugar fins als 30 i pico d'anys, ja no me'n recordo Miguel Àngel, si era 34, 35, molts anys, i sent capità d'aquest equip. De manera que quan jo em vaig retirar els 35 i mig, gent que tenia uns anys menys que jo i que estava jugant amb mi, i que per ells era sempre un ell, era el seu referent, en base a que no era una persona que volia fer gol, sinó que era una persona que volia jugar aquest equip. I es va acabar aquella trajectòria esportiva, molt rica perquè encara tinc amics molt amics d'aquells moments. També allà, evidentment, en aquella etapa de l'Aficionada, hi coneixia el Pere Balcells, un altre, l'Enrosà i l'Ulfra, que estan vivint aquí a Sant Badó, des fa molts anys, i que ara s'ha un altre cop tornat una mica amb ganes de poder quedar campió del món, no sé quan. Bé, molt bé, Pere. I llavors vaig plantejar-me, i ara què fas? Ara, que tota la teva vida, perquè tu quan tens 30 i pocs anys, et sembla que llavors tota la vida, no? I ara què faràs? Perquè tota la vida has estat a la piscina. Dic, bueno, doncs aprofitant que ja ets metge, doncs pots dedicar-te a la selecció, i pots dedicar-te a la metge a cuidar la gent de la tecnologia. I amb la casualitat que em van dir si volia ser metge de la selecció dels petitons. Això era el 89. I ell la vida va dir que sí. I ell la vida va pensar, bueno, ostres, un parell d'anys. Bueno, doncs estem al 2018, i encara continuo sent el metge de les seleccions. Ara la masculina i la femenina, perquè per sort en aquest país el futbol femení ha progressat, ha millorat i està en aquests mateixos moments aconseguint moltes més èxits que inclús a l'esport masculí. I això m'ha permès anar a 7 olimpiades. El meu germà, l'home, em diu, i em portes una més que jo, l'han parit, dic sí, tu les vas fer jugar, jo les faig de metge. Teniu que, i a més amb la gran sort, una, d'aconseguir amb ell durant 4 olimpiades, dos, de conèixer un altre salvadorenc il·lustre, que és el Pep Guardiola, i poder, gràcies a aquesta coneixença, enriquir-me molt personalment i a la vegada establir uns vincles i una amistat que són més enllà de l'esport, i a la vegada, i no es val a dir, quedar subcampió olímpic o participar en l'èxit d'un equip que va quedar subcampió olímpic i el que és més del mateix equip que va quedar campió olímpic. No es pot dir, si us podeu fer una mica l'imaginari, poder anar a una olimpiada és quelcom més consòmic per la majoria de tots els esportistes que puguin fer qualsevol esport. Però a més guanyar una olimpiada és allò que no pot passar mai, i si passa i estàs allà i ho vius, és una cosa que evidentment tindrà sempre entre temps. Torno a repetir els valors, humilitat, gràcies a això vaig jugar uns anys i gràcies a això vaig començar a guanyar amb l'efecte de molts valors de les persones que estaven vinculades a la selecció, esforç per arribar a on has arribat dintre d'allò i generositat, la meva meta sempre és ajudar els més i no tant per rebre mèrits personals. La segona etapa us explicaré, la meva vida professional, exactament igual. Jo vaig acabar la carrera i vaig decidir que volia ser metge, vaig tindre la sort de poder entrar a la clínica Sant Josep. En una època, que era l'any 1981, en una època que s'estava començant a organitzar el nostre sistema sanitari de salut. En aquella època hi havia els metges, els metges de poble, els metges de tota la vida, i un dels hospitals, eren hospitals sobretot a Catalunya, a excepció dels dos o tres hospitals grans de Barcelona, que estaven regits per les monges, o la comunitat civil, o l'empresa. En el cas de la clínica eren les monges, i vaig haver d'estar els dos o tres primers anys de la meva vida professional treballant fent guàrdies, però us sempre explico, fent guàrdies estant jo sol, perquè no hi havia cap altre metge. O sigui, vaig aprendre a fer de metge de medicina interna, de metge de trauma, de metge de ginecologia, de metge de psiquiatria, de metge de pediatria, de metge de tot. Tenia que fer guixos, tenia que fer punts, tenia que fer les partides, tenia que fer-ho tot. Perquè no hi havia més metge, perquè els altres anaven i portaven els seus malalts allà. Bé, va ser molt enriquidor. Només em va quedar una cosa al cap d'aquella època, un petit trauma. Deixeu-me que l'explico. Jo odio els telèfons, no m'agrada que em truquin. Poques vegades els meus amics ho saben, quan em truquen agafo el telèfon.
I per què no m'agrada? Perquè en aquella època, que vivien molts, evidentment, quan em despertaven la germaneta per anar a tenir una urgència, fèiem per telèfon. I quan ho fèiem per telèfon, jo tenia tanta por del que em podria trobar, perquè de dir, no us imaginem, un metge que ha acabat sol a dintre d'un hospital, doncs evidentment va quedar gravat i per això el telèfon no m'agrada. Dit això, en base també a la constància i a la generositat i l'entrega als altres, doncs home, vam anar creixent professionalment i vam aconseguir doncs, anar, en aquest cas, primer ser cap d'urgències a la clínica Sant Josep i ja vam entrar en l'època de les fusions. Ara això està molt lluny, però recordeu que ja hi havia 5 hospitals, però nosaltres podíem anar a 5 hospitals. No? Evidentment era una despesa necessària i era una mala gestió del que era la sanitat. Gent va tindre la idea, la visió de que seria bo anar avançant cap a tindre un sol hospital. Allò semblava impossible. La primera fusió que jo vaig viure va ser la clínica amb el centre hospitalari i ja va ser molt traumàtica i per sort també vaig poder accedir al centre hospitalari a aquesta fusió i vaig poder ser el director mèdic d'aquesta primera fusió. Va anar avançant els anys i vam arribar a l'última fusió, que va ser el naixement del que és ara el TAIA, que aquesta encara va ser molt més traumàtica. Els que sou una mica grans us ho podeu recordar, hi havia dues empreses, en aquest cas el centre hospitalari, que venia del centre hospitalari de Clínica Sant Josep, i Sant Joan de Déu, que venia de Sant Joan de Déu i l'Hospital de Sant Andreu. Dues empreses que havien fet el mateix i ho havien fet molt bé, però que evidentment no es volien juntar. I sempre deia, és com si volguessin juntar ara el Barça i l'Espanyol. Són dos clubs de futbol i tots fan futbol, sí, però ja que no els podríem juntar. No, doncs en aquella època feien exactament igual. No volien juntar-se, no volien estar junts, però ens vam haver d'ajuntar. Els primers anys van ser molt difícils, ja sortia el diari, allò va anunciar un calde que sortia el diari cada dia, sempre per notícies negatives, perquè hem fet això malament, perquè això també malament, i la meva mare em deia, però Albert, tan malament ho feu, és que estic molt preocupada amb la mama, sortirem molts dies, no pateixis per res, faig tot el que puc, sempre amb aquesta idea de escoltar, esforçar-se, lluitar, perquè tens una idea molt clara de cap on vas anar i ens en sortirem. Ens en vam sortir al cap de 3 anys, van passar 3 gerents, fins que no va arribar el 4, no vam començar a fer realment menys. Entremig va haver molts moments que pensaves potser això és un somni, potser no ho aconseguirem, però sí, ho vam aconseguir. Vam començar a crear l'estructura del que és ara la Fundació del TAIA i evidentment aquesta estructura anar creixent i ens sentim molt orgullosos de evidentment el que hem fet. Però a partir d'aquí tornen a haver reptes, perquè a mi el director general em diu ara seràs el meu adjunt, per tant allà on jo no hi sigui jo, tu ho tindràs que fer, però saps què? Ara te'n vas a la clínica un altre cop, dic la clínica, ja tu faré la clínica. Sí, perquè tu la clínica te la coneixes més bé i tens que crear una estructura que doni assistència a tota aquella gent que està coberta per una multa o sigui esportiva, sigui laboral, sigui de tràfic, sigui de salut. Perquè evidentment aquesta gent, si pot tindre una bona assistència correcta tirant allà, això permetrà que l'hospital públic sigui més fort, que pugui tindre uns beneficis que vindran d'aquesta activitat mutual i a la vegada tindrem més espai per poder tenir un espai. Doncs bueno, som-hi, anem cap allà. Perquè llavors era difícil, no hi havia una estructura potent. Per tant, un altre cop, lluita, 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 tossudès, som-hi, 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 doncs s'ha creat una estructura de clínica que també ens sentim molt orgullosos. En aquests moments la Fundació del TAIA és un gran monstru, però la clínica també està donant una assistència que va més enllà del que es podíem imaginar. Ja, per exemple, la clínica l'any passat va fer 40.000 urgències i més de 100.000 visites. Això es diu que estava fàcil, però evidentment és important. Aquestes 40.000 urgències no han anat al sistema públic, aquestes 100.000 visites no han anat al sistema públic. Això vol dir que el sistema públic ha pogut atendre moltes més intervencions i molt més malalts. Bé, però no s'acaba ni quins reptes, no? Sempre s'ha de dir, bueno, anem a fer coses, no? Doncs llavors ara ho fa un any i pico, el director general em diu, mira, ara penso, ho vam estar parlant, de que hem arribat a un punt que el TAIA s'ha consolidat, però que tenim una estructura, una part antiga de l'hospital que dona feina, que dona suport assistencial a algunes patologies molt sensibles. Una d'elles és l'Hospital de Dia de l'Oncologia, que estava en unes condicions que evidentment no són les adequades. Clar, la nostra empresa
res, cobrar uns cèntims que evidentment els dedica principalment a el que és l'assistència i el que és tot el que és la gestió de l'hospital. No té capacitat de poder fer inversions en aquests moments en grans obres i estructures. I va clar dir, i si intentem buscar ajuda, i si intentem crear una nova unitat que li vam dir de participació, mecenatge i atenció a l'usuari. Per què no? Doncs mira, tu també la portaràs. Vale, doncs, molt bé, doncs va, comencem. Sincerament us dic, mai em podia imaginar, i parlo en primera persona, rebre tantes mostres de solidaritat com la que he rebut aquest any i mig. Mireu, la idea ja sabeu per què va vindre, i us l'explico una mica millor. L'Hospital de Dia d'Oncologia, amb els 15 anys que estava en funcionament, tenia un equip humà de professionals molt bo, evidentment, però una estructura que era fosca, no hi havia llum, eren petits els espais, no hi havia intimitat, no eren les condicions adequades per atendre, per tractar malalts d'oncologia. No? Amb el que hem anat aconseguint, hem aconseguit ara, no explicaré com és, però a mi també deixeu-vos de dir una altra data. O sigui, parlàvem que fa 15 anys, de 15 anys cap aquí, la incidència del càncer ha crescut més d'un 11%. Vale? Estem atenent un 40% més de malalts oncològics que fa 15 anys. I estem fent un 60% més de tractaments d'aquests malalts que fa 15 anys, amb el mateix espai, fosc i petit. Bé, doncs, què va passar? Doncs mira, ara ja entro dintre de Sant Pedro. Doncs una de les primeres coses que va fer el meu poble va dir, doncs ara organitzem una ballada de marató. Un marató de ball. I qui? Un hospital dels avis. En qui més? L'Ajuntament. En qui més? Amb uns músics. Un altre al·lucinava. Que no hi havia l'Antoni Arbats, que és el que porta directament tot el que... I li diu, però si som un teu poble, li diu, ets un teu poble, però no em tenen sentit bé. Això és simplement també. Doncs a partir d'aquí, evidentment han hagut moltes més mostres solitàries d'aquest poble. A les conserves Ferrer, s'organitzarà un tornes de pàdens, s'organitzarà una talla de cabells, han anat passant coses. Però no només ha sigut també amb el nostre poble, ha passat a tot arreu. Ha passat a tot arreu. A tot arreu la gent s'ha abocat en fent petits gestos, grans gestos, organitzant-se conjuntament en petits grups, etc. I deixar-lo que torni un altre cop al poble. Jo vaig pensar en el Pep. I em van dir no. El Pep no ho farà, perquè el Pep està on està i no pot donar suport a aquesta causa, perquè tindria que donar suport a totes les causes del món. Com un Elia m'ho havia dit moltes vegades, reben cada dia cents i cents de cartes de tot el món demanant que evidentment els ajudi. No? Però jo vaig dir, jo li demano. Va tardar 5 minuts. I em va dir textualment, diu, escolta, tu tens el metge dels meus pares? Dic, sí, mentre ells vulguin, em mantinc allà contínuament i em vol despedir, però mentre ells vulguin, sí. Pues, els meus pares necessitaran el teu hospital, el meu poble necessitarà el teu hospital, per tant, sí que vull ajudar el teu hospital. I evidentment ens va donar ajuda i ens va començar a donar la seva imatge i evidentment ho veiem que hi hem participat i l'havien en aquesta campanya. Amb això què hem aconseguit? Hem aconseguit que ja els malalts de Safà, com ha dit l'alcalde, una setmana estiguin en aquest nou lloc, en aquest nou espai. Vale? Encara no està acabat, però evidentment la lluminositat a l'espai que ara els hi queda us l'explico amb tres dades. Abans aquests malalts tenien 8 metres quadrats per cada un d'ells. Ara en tenen 33. 33. Abans no tenien llum, ara tota la unitat està amb llum natural. Abans no tenien intimitat, cada un té les seves camilles, els seus espais separats, la seva taula de nit, el seu llum, les seves coses, com si fos, millor dir, per ser un espai molt més humà, perquè són persones que evidentment necessiten aquesta humanitat. Ja està bé que tinguem molts metges, però també tenim que tindre bones instal·lacions. Doncs això ho hem aconseguit nosaltres i molts d'altres. Deixeu-me encara parlar una mica de Salvador, evidentment, que em direu, i tu, i Sant Pedor. Doncs mireu, jo ja ara ja farà doncs, quasi 40 anys exactament, en un moment determinat de la meva vida tenia molt clar que jo volia anar a
en un lloc on em sentís a gust, en base a la meva manera de pensar, en base a el que jo visualitzava, en la meva trajectòria, del que jo volia, que sigués tranquil, que sigués petit, que sigués proper, que sigués humà. I em feia molta il·lusió vint de Salvador. Llavors, gràcies a una sèrie de circumstàncies vaig poder aconseguir una petita casa al mirador de Montserrat. Bueno, aconseguir no, hipotecària, evidentment, però els preus de llavors no són els altres. Aquella època, torno a repetir, fa 40 anys, si l'alcalde casa bé era un nen matí, en tenia 5, només hi havia una part de nucli antic i no hi havia res més. O sigui, per anar al mirador tenies que anar pel camí de Carme, fins allà al mirador. Llavors la gent em va dir, tu estàs boig, però per què te'n vas a viure allà tan lluny? A Sant Padó, això està lluny. Si no, res pensava que això estava molt lluny. No, era un altre lloc. I jo anava repetint el mateix. Dic, perquè és un lloc que evidentment crec que podré estar molt bé. Va haver la primera etapa, jo sempre defineixo Sant Padó, el meu poble, amb dues etapes. La primera etapa, que era una etapa de creixement professional, de moltes guardes, de molta feina, de molta activitat, que era, pràcticament el que feies era treballar a casa, treballar a casa. Però anaves i moltes vegades he sentit a dir, bueno, és que la gent de Sant Padó era molt de Sant Padó. No és veritat, no és veritat. Nosaltres marxàvem a treballar i tornàvem, però mentrestant Sant Padó feia que tota aquesta gent que anava venint aquí, cada cop els anava aglutinant, perquè Sant Padó és un poble que aglutina. Sant Padó és un poble que quan va anar creixent no va separar, no va fer que ells fossin gent de dormitori, no, no, no. Va anar a la seva manera, va anar entregant tota aquella gent. I això ha tingut la segona etapa. La segona etapa coincideix en el naixement de la meva filla, que per cert l'any que ve ja és a l'institut. Ja no és petitona, ara ja. I la meva filla va servir com detonant, també és impunitat, que ja és un grau de madurez més gran, detonant per donar-me en compte de tots aquests valors que evidentment jo havia practicat els tenia el meu poble. La humilitat, la constància, l'esforç, el treball, la generositat. I evidentment no vaig tindre cap dubte, ni ell evidentment no tindre cap dubte, d'evidentment vincular-se cada cop més entre aquest poble. Me'n recordo de les seves primeres etapes amb els ballarets, que aquí hi ha la directora. Després vam anar a la Serreta i a la Serreta era un puesto, encara ara l'alcalde són carboneres, però és que ha sigut una època fabulosa, perquè és una escola, com la majoria de les escoles d'aquest poble, on eduquen valors, no van més enllà. Jo no sé contínuament, eh, Sant Padó. Van més enllà de dir, mai que estudiar matemàtiques i ciències i... No, no, no. Anem a estudiar com podem integrar-nos dintre de l'ambient que et tocarà viure, com aquest ambient te'l pots fer sempre, com et pots anar coneixent. O sigui, anem a estudiar valors, anem a ser persones. I això els ensenyo contínuament des que som petits. I llavors te'n dones compte que hi ha una vida brutal dintre aquest poble, que està carregada de festes i de participació de tota la gent, amb tots els actes, no? I la meva filla hi participa, i fa els pastorets, i fa el passeig de Cuiner, i fa el ball de bastons, i fa totes les coses. I ara ja penso, ui, dintre de poc he començat a anar per la festa major com una desesperada, no? Estaré molt content que vagi a la festa major i participi en tots els actes. Això me'n va enriquint molt, aquesta etapa m'ha enriquint molt. Aquest poble m'ha ensenyat moltes coses, o sigui, m'ha ensenyat evidentment això, aquesta educació de valors, m'ha ensenyat que l'esforç d'un ajuntament i la voluntat d'un ajuntament pot aconseguir que tot un poble canvi, que tot un poble recicli, que tot un poble deixi de tirar papers a terra, i jo dic, és que deixi de tirar bessures. Això ara ens sembla tots molt normal. Ara ens sembla que això és una cosa, que miri, s'ha d'estar un dia, això és de tindre molts nassos, això és de tindre molta constància, això és de tindre molt esforç. Això ho va aconseguir Sant Padó, en base a una gent que estava dintre d'un ajuntament que tenia aquestes ganes de conseguir i ho va fer. I a tot això t'enriqueix molt la persona, veure aquest esforç. Veure, a mi una altra cosa que Sant Padó m'ha ensenyat i m'ha ensenyat molt és agafar consciència social. Aviam, no és que no tingui consciència social, però Sant Padó, amb aquesta regla de valors, ho viu tot com si, com, bueno, jo crec que ja deu vint allò del Timbalé, no? No ho sé. Ho viu tot, amb una entrega, amb una passió. Les injustícies són tan injustes pel poble de Sant Padó que el poble sencer té d'expressar-ho. I jo penso
que això és la clau o la meva vida d'aconseguir tants canvis. Jo estic convençut que molta gent que ara està privada de llibertat, molta gent que ara no està aquí en el nostre país, hi serà gràcies a l'esforç de persones i de pobles com el nostre. Perquè, evidentment, som respectuosos amb tots, però evidentment tenim aquesta consciència d'integració i de millora i d'il·lusió que poca gent no té. I això m'ho ha ensenyat aquest poble. Ja ho tenim segurament, però m'ho ha acabat de demostrar. Bé, també hi ha una altra cosa que la tinc que dir, que evidentment que és la Festa Major. Dintre d'aquest apartat de coses que Sant Pau m'ha ensenyat és la Festa Major. I té el que t'ensenyar la Festa Major. Doncs m'ha ensenyat una cosa que m'entendreu molt ràpidament. La majoria, jo viatjo molt pel món, per les seleccions, etc. La majoria de llocs que fan Festa Major, inclús a nivell de fora de Catalunya i a nivell de moltes poblacions de Catalunya, quan és la Festa Major la gent se'n va. Aprofita per descansar, no? Aprofita per anar-se de vacances, no ho sé. La Festa Major de Sant Pau se'n va dir ningú. Mames, és que em van a veure que la pitja li podria anar avui a la platja, demà, ara fa mal temps, però és igual. Perquè tornem a lo mateix, perquè heu aconseguit en base d'aquest esforç, en base d'aquesta consciència d'integració, en base d'aquesta voluntat, que tota aquesta gent, que hi ha mils i mils de pares i de nens joves, tinguin el seu espai. Hi ha espai pels nens, hi ha espai pels joves, hi ha espai pels més joves, hi ha espai pels grans, hi ha espai pels molt grans. Hi ha 50.000 actes, però sobretot es fa al carrer, es fa a la vida, es fa amb vida. És emocionant. Per tant, és una altra de les coses dintre d'aquesta coneixença i aquesta participació i aquesta voluntat d'aquest poble, no? Bé, jo no em volia llevar, perquè si no, semblarà que ja venim amb Ariel, ja venim molt. Només volia dir tres agraïments, o més que agraïments, tres reconeixements. Jo dono gràcies a Sant Pau, dono les gràcies sinceres a Sant Pau perquè em va donar un lloc per viure jo i la meva família. I això és una cosa que, si tens l'oportunitat de dir-ho, tens de dir. I jo li dono les gràcies. Dono les gràcies a Sant Pau perquè m'ha fet millor, m'ha fet molt millor ser humà del que era fa 40 anys. Em considero millor persona del que era fa 40 anys. I dono les gràcies a Sant Pau perquè evidentment m'ha ajudat a ser molt feliç, em sento feliç i molt realitzat d'estar aquí, a la vegada que els meus millors amics són de Sant Pau. Per tant, moltes gràcies i molt bona Festa Major.